quadre, que ara veureu, us explicaré, perquè de vegades us sorprendrà un poc, si ho fixeu bé, la manera suelta, un comentari fàcil pot ser, home, aquest quadre, això no està acabat, això és una cosa... Bueno, s'ha de veure com està fet. Per arribar a fer aquest quadre, naturalment s'ha hagut de fer antes una sèrie d'estudis de figura, s'ha de tenir molta habilitat a fer figura en moviment, etc. de puntes, i això és un apunte que està fet amb una modelo, que és la mare d'aquesta criatura, hi ha aquest cavallet, que això era real, això jo ho tenia davant jo. Aquesta nina, aquesta petita, se movia, i mentre jo pintava, anava del cavallet a la mare, se'n pujava a la mare i tal, i jo he hagut d'agafar el vol i he hagut de concebir el concepte total del quadre, la composició, i l'execució de cada element ha hagut d'estar molt ràpid. Actualment, la manera de pintar, aquí sabeu, si ho ens aproximem, si s'aquillam amb l'aproxima qualsevol fragment del quadre, a vegades es pinzellada suelta, anava res llepat, i el concepte del quadre, sabeu, es transpira aquest moviment. Si un se fa idea que aquestes persones estaven en moviment quan jo pintava el quadre i mira com està fent la pinzellada, però no seria molt difícil comprendre l'assumpte. Ara, si un pensa que això és una fotografia, és una cosa estàtica, s'equivoca, perquè no, en el moment que se volia reflexar i es va reflexar era aquesta situació. Quan mirava per la finestra i em creia que l'aire movia les branques, era la teva ombra, la mateixa que em va deixar aquelles flors que ni imaginar podia que haguessis recollit per mi. Quan la gent li mostra els llibres que jo tinc, les coses, jo en els llibres he intentat explicar tota la meva trajectòria, el que jo he fet, el que estic fent, hi ha coses molt diverses les altres. Però a Mallorca, curiosament, hi ha una fixació en els temes de les marines i les barques. Jo no tinc cap prejudici. Jo seguia pintant marines i pintant barques i bueno, les coses se pinten diferents, perquè si jo vaig aquí a la Figuera pintar la barca i jo he canviat el meu concepte de pintura, doncs la pinto diferent, lògic no.